Bona nit. Seguim la programació especial amb motiu de les eleccions del 28 de maig. Esta nit els donem la benvinguda al primer dels debats electorals municipals que ha organitzat Apunt Mèdia. 2 hores per davant perquè candidats i candidates a l'alcaldia de València debaten i expliquen les seues propostes sobre la gestió més pròxima a la ciutadania, la que afecta el seu dia a dia. Comencem. De seguida els expliquem l'estructura i les normes d'aquest debat municipal. És un programa que farem en este plató de l'Estudi 2 del Centre de Producció de Programes d'Apunt Mèdia. Un plató on ja estan preparats i preparades els candidats dels partits que van obtindre representació en les anteriors eleccions. Els hem de contar que la candidata del Partit Popular, Maria José Català, que està embarassada, ha informat esta vesprada que es trobava indisposta i per aquest motiu en el seu lloc estarà el número 2 de la llista. Els agraïm la seva participació, presència. Passem ara mateix a presentar-los. Saludem ja, de fet, Juanma Badenas, candidat de Vox. Bona nit. Bona nit i gràcies. Juan Carlos Caballero, número 2 de la candidatura del Partit Popular. Bona nit. Molt bona nit i moltíssimes gràcies de tot cor. Saludem també Joan Ribó, i és el candidat de Compromís. Bona nit. Hola, què tal? Bona nit. Sandra Gómez, la candidata del PSPB-PSOE. Molt bona nit. Molt bona nit. I saludem també Fernando Giner, candidat de Ciutadans. Bona nit. Muy buenas noches, encantado. Ara sí, este debat s'estructura, els contem en 4 blocs de 20 minuts cadascun. Cada candidat o candidata ja sap que té 4 minuts per bloc i que els pot utilitzar com considere. Poden interpel·lar-se, però recordem, dins dels codis, no cal que insistim, de la bona educació i també els convidem a que ens demanen la paraula quan vulguin intervindre. Les normes acordades amb els partits busquen que puguen debatre d'una manera àgil. La durada de les intervencions estarà controlada pels àrbitres oficials de taula de la Federació de Bàsquet de la Comunitat Valenciana. Sempre hi haurà uns segons de cortesia perquè puguen tancar la idea, l'argument que estiguen utilitzant, però si s'allarguen, la veu dels micros es baixarà. Estan situats com han triat i per sorteig s'ha decidit qui obri cada bloc i també l'ordre d'intervenció en el minut final, i 100 minut en què podran explicar per què la seva és la millor opció política este 28 de maig. Bé, en este primer bloc el tema central és l'habitatge i el model urbanístic. La vivenda està sent un dels eixos d'esta campanya electoral. De fet, com garantir